Em dic Pilar Esteras, soc una actriu molt versàtil. He treballat en projectes de gèneres molt diferents, amb personatges molt variats i soc una gran super apassionada de la meva feina. Jo crec que el moment que més gaudeixo és aquell moment que estàs amb el director, que estàs aprofundint en el personatge, amb la seva veritat, l'estàs trobant, no? Per mi és un moment màgic i meravellós i per després poder transmetre aquella veritat i aquelles emocions en el moment del rodatge o de la posada en escena. És fantàstic, no sé. Dir-vos també, hi ha coses més pràctiques, que estic treballant per càmera des de l'any 2020 i a més també soc actriu de doblatge, en actiu des de l'any 2011 i a més també he fet teatre aproximadament durant uns 7 anys. Bé, i dir-vos que podeu trobar moltes més informació sobre mi a la meva web pilaresterascasanova.com i dir-vos que estaria encantada de poder treballar amb vosaltres. Vinga, a reveure, gràcies!